Arrimeu-vos cap ací, xiquets i xiquetes, per escoltar aquesta història que us vaig a contar. Es tracta del pacte entre l'honorable rei Jaume I i el rei moro Zayan. El dia 24 d'abril de l'any 1238, el rei Jaume va eixir de bon matí des del Puig per a posar setge a València, que era una gran ciutat on convivien cristians, jueus i musulmans. El seguien 140 cavallers de molt alt llinatge, 1.000 homes de peu i 150 almogàvers. Van ocupar primer l'alqueria de Russafa. Tot estava preparat per al gran setge final a la gran ciutat emmurallada. A poc anaven venint rics homes d'Aragó i Catalunya, i així es va tancar el cercle sobre la ciutat, governada per les forces de la mitja lluna. Lentament va caure en mans del rei Jaume I, per la mancança de aliments per a tanta i tanta gent. El rei Zayan es decidia a negociar la rendició. Tots els habitants de València abandonarien la ciutat pacíficament i el rei Jaume I els acompanyaria cap al sud, fins a Dénia i Cullera. Fet el pacte, el rei Jaume I va cridar a l'arquebisbe, als bisbes i als barons per a donar-los la notícia. València havia caigut en mans de la milícia. Ja a l'ambaixador del rei Zayan li van dir de paraula que la majoria dels seus homes volien assaltar la ciutat i saquejar-la. Estimat rei Zayan, des del dia que vam plegar al Puig, he esperat que arribara aquest moment. Per fi, la ciutat de València és nostra, i de tota la cristiandat. Honorable rei en Jaume I, ja sabia que aquest moment havia d'arribar. El nostre exèrcit ja estava dèbil i la fam està apretant. Tinc que rendir a vos la ciutat. Com heu demostrat un gran valor en la vostra defensa i en la de tota la gent, vull recompensar-vos. Signarem un pacte. Jo us promet que podreu endur-vos tots els vostres béns. No deixaré que ningú us faci mal, ni que entren a sac a les vostres cases. En un plaç de 20 dies deixareu la ciutat i vos dirigireu cap al sud-est, a Cullera i Dénia, i a la zona de la Marina.
Vull recordar-vos, senyor rei, que nosaltres, els musulmans, també vam respectar les costums dels cristians. Festes, processons i tradicions a la ciutat de València van poder celebrar. Ja estic assabentada d'això, honorable Zayan. Una mesura més vaig aprovar. A hores d'ara vull dir que tots els musulmans que vulguin quedar-se a la ciutat podran fer-ho. Tindran garantia també de la seva seguretat. Ja sabem que ens ajudaràs a eixir de la ciutat amb totes les nostres pertenences i queviures i que també que ens escoltaràs al llarg del viatge. Durant 7 anys podreu viure a la terra i la marina. Podreu gaudir de privilegis que us atorgaré. No tindreu que pagar-nos cap impost, monedes ni béns. Tan sols vos demane que guerra no feu. Jo em compromet a rendir-vos tots els castells i villes situats al nord del riu Júquer i també a no fer guerra. Virem en pau tots junts, cristians, jueus i musulmans. Donant la mà, signem la pau. Ja hem lluitat prou. Siguem amics. Estic d'acord i com a senyal d'amistat jo vos faig entrega de les claus de la ciutat de València. Musulmans, jueus i cristians, jo vos dono cases i terres perquè pugueu viure i treballar. Jo vos dono noves costums i tradicions, lleis i una nova llengua, el valencià, privilegis i exempcions. Tot això vos ho donaré per escrit, en cartes de poblament. Un nou regne nascut, vingueu tots i totes a poblar-lo, des d'Aragó fins a la Provença. És el nou regne de València!